Entre l'any 1968 i el 1972 creix de manera important la immigració a Catalunya. Només a Barcelona capital hi havia uns 100.000 immigrants. El 1974 es funda el Bait Altacafa, amb uns objectius que encara avui es conserven. El Bait el que fem és bàsicament acollida de persones que venen migrant, buscant molt legítimament possibilitats d'un futur millor, que venen a Catalunya, Barcelona, Sant Vicenç. Normalment les persones que atenem són de països de tradició àrab i musulmana, i llavors el que ofertem són activitats que a aquestes persones els hi poden anar bé per incorporar-se amb igualtat de condicions a la nostra societat, al igual que també ofertem una construcció de ciutadania amb igualtat de drets i de responsabilitats, amb les que les diferències no siguin un problema, al revés, siguin una aportació, una riquesa, una cosa que ens beneficiï i no que vagi en contra nostra. Teresa Losada, doctora en Filologia Semítica i religiosa franciscana, va fundar el Bait Altacafa, amb seu a Barcelona y a San Vicente dels Horts. Cuando vinimos a San Vicente, claro, como estábamos con personas que no tenían papeles, porque a mí no me gusta decir ni legales ni ilegales, porque legal todo el hombre, por ser hombre ya es legal, nadie es ilegal. Entonces hicimos una asociación, pero desde el principio siempre estuvimos trabajando con los hermanos de San Juan de Dios. Y a partir del 2003 ya hicimos la fundación Bait Altacafa, que es Franciscanas Misioneras de María y Hermanos de San Juan de Dios. Lo más importante que hemos conseguido, yo creo que es como vernos estos dos mundos más cercanos, ¿no? Aquesta fundació privada participa de les diferents activitats solidàries promogudes per l'Ajuntament, com ara el projecte Viu els colors de la cooperació. Nosaltres som la Fundació Bait Altacafa, treballem per l'acollida de persones migrants i refugiats perquè tothom pugui viure amb igualtat de drets i d'oportunitats. El nostre color és el verd lima. Un enorme equip humà i professional fa que Bait Altacafa sigui fa més de 40 anys un punt de trobada entre cultures molt diferents.